que organitza l'Ajuntament de Tarragona. Els instituts agarencs s'han emportat 4 guardons en la 16a edició dels Premis Noves i Nous Professionals organitzats per l'Ajuntament i el Consell de la Formació Professional de Terrassa. 2 han estat per a l'Institut Cavall Bernat, 1 per a l'Institut Montserrat Roig i el darrer per a l'Institut Terrassa. Bona nit. Milers de nens i nenes han acabat avui un altre curs i comencen unes llargues i merescudes vacances. Com és habitual, aquest últim dia d'escola, de feina, se'n fa poca. I els centres ho han aprofitat per acomiadar les classes amb festes i jocs. Aquest curs serà recordat perquè s'han acabat totes les mesures restrictives contra el coronavirus. El proper començarà una setmana abans del que era habitual, concretament el 5 de setembre. La Federació Espanyola de Futbol ha fet una proposta de calendari de competició per a la segona i tercera REF. El Terrassa iniciarà la temporada 2022-2023 a la segona REF el diumenge 4 de setembre. A la tercera REF, el Sant Cristòbal començaria l'11 de setembre, una setmana més tard. Quatre dels 17 Premis Noves i Nous Professionals 2022 es queden a Terrassa. Són uns guardons que atorga l'Ajuntament i el Consell de la Formació Professional. Els instituts Cavall Bernat, Montserrat Roig i Terrassa són els centres premiats. Els instituts agarencs s'han emportat 4 guardons en la 16a edició dels Premis Noves i Nous Professionals organitzats per l'Ajuntament i el Consell de la Formació Professional de Terrassa. 2 han estat per l'Institut Cavall Bernat. El primer premi als cicles de grau superior en la categoria de viabilitat econòmica per la pastisseria francesa artesana Le Saber i el segon premi als cicles de grau superior en la categoria d'Economia Social i Solidària per al projecte de suport a les dones viatgeres Fem Travel. En la mateixa categoria, l'Institut Montserrat Roig ha aconseguit el primer premi als cicles de grau superior per un projecte de cooperativa. Per la seva banda, l'Institut Terrassa ha guanyat el premi als cicles de grau mig en la categoria d'Economia Circular per una iniciativa de reciclatge de roba. En total, s'han lliurat 17 premis als quals aspiraven 52 finalistes, 15 dels quals eren terrassencs. Als premis s'hi havien presentat un total de 137 aspirants de 38 centres diferents de les comarques de Barcelona. La cerimònia de lliurament de premis, presentada per la periodista agarenca de TV3 Rosa Talamàs, s'ha celebrat a l'exterior de la seu de la SECOT, en un dels darrers actes d'Antoni Abad abans de deixar la presidència de la patronal. A Catalunya no hi ha atur, però hi ha molts aturats. El que us estic dient és que teniu feina, feina ara mateix, perquè 40 gremis de CECOT estan dient no estem cobrint totes les places de treball que tenen les nostres empreses. I aquesta és la realitat de Catalunya. L'any passat va haver-hi un munt de demanda de formació professional, i va haver-hi una certa alarma social. Doncs aquest any hem pres una mesura que és que totes les persones que vinguin de l'ESO doncs tinguin garantida una plaça i per tant això és un pas molt endavant. Ara ens toca afrontar una situació econòmica difícil. El que sí que podem fer és decidir com l'afrontem. Si apostem pel pessimisme i la negativitat o si decidim mirar el futur amb una barreja de, diria que, realisme i optimisme, amb esperança i amb l'empenta que s'espera dels nous i les noves professionals. Després del repartiment de premis, la vetllada ha continuat als mateixos jardins de la SECOT amb actuacions musicals i un refrigeri per a tots els participants.
Dia d'alegria i celebració a les escoles. Avui s'ha acabat el curs i comencen unes llargues i merescudes vacances. Com és habitual, aquest últim dia d'escola de feina se'n fa poca i els centres ho han aprofitat per acomiadar les classes amb festes i jocs. A l'escola Tecnos, per exemple, per combatre les altes temperatures d'aquests dies, han organitzat una sèrie de jocs d'aigua al pati de l'escola. Així s'acaba un curs marcat per la desaparició de les mesures anti-Covid. Les classes van començar al setembre amb mascareta obligatòria a les aules, però fa unes quantes setmanes que ja es va tornar a la plena normalitat. Les vacances aquest estiu, però, duraran una mica menys. El Departament d'Educació ha avançat l'inici del curs 2022-2023 una setmana i començarà el 5 de setembre. Que la policia municipal conegui alguns conceptes del llenguatge de signes és bàsic per comunicar-se amb les persones sordes i així trencar les barreres comunicatives. Amb aquest objectiu, l'Associació de Persones Sordes de Terrassa ha impartit un curs adreçat als agents de la Unitat d'Atenció a la Víctima i de la Unitat de Relacions i Mediació amb la Comunitat. D'aquesta manera han pogut aprendre els signes principals per interactuar amb aquest col·lectiu i poder oferir-los el mateix servei de qualitat que s'ofereix a les persones no sordes. La regidora de Via Pública, Protecció Civil i Seguretat, Patricia Retxe, ha assistit a la cloenda del curs que s'ha impartit al Centre Cívic Montserrat Roig aquest dimecres. Des d'aquesta setmana s'està reforçant la seguretat de l'històric pont de Sant Pere. Es tracta d'un element arquitectònic que data del segle XVI i que forma part de l'inventari del patrimoni arquitectònic català. L'estructura presenta patologies que no afecten la seva estabilitat, però que podrien provocar despreniments. És per això que tècnics municipals estan instal·lant una malla de seguretat amb l'objectiu d'evitar caigudes de materials. Mentre es porti a terme aquesta instal·lació, no es permetrà el pas per sota del pont, excepte el cap de setmana. Aquesta prohibició ha començat aquest dilluns i s'acabarà el 28 de juny. Posteriorment, a partir del 29 de juny i fins a inicis de juliol, es tallarà el pas per sota de l'arc petit. Estem arreplegats i ja està, ho pugem una miqueta i fora. El solar del carrer Isidre Nonell, a Can Roca, ha estat desbrossat aquesta setmana i s'ha fet un tractament contra una plaga de rates que els veïns havien denunciat. A banda d'aquesta actuació d'urgència que es notarà en els pròxims dies, l'Ajuntament fa actuacions sistemàtiques i d'altres de puntuals segons les incidències de lluita contra aquest tipus de plagues. Amb el que portem d'any s'han fet 250 actuacions per donar resposta a 130 avisos. Les incidències per plagues de rates es donen més en barris perifèrics, més pròxims a la natura i en els que es troben més a prop de les rieres. El dimecres passat i abans que acabés la setmana la propietat va procedir al desbrossat, va procedir també a la contractació d'una empresa de desratització que ja va actuar sobre el solar. Cal dir, però, que tractant-se d'éssers vius, doncs, des del moment en què es procedeix a la desratització fins al moment en què aquesta desratització dona resultats, per una qüestió biològica, doncs, cal esperar uns dies. L'Ajuntament ja fa sistemàticament actuacions en matèria de prevenció d'aquesta plaga, però també que l'Ajuntament actua puntualment quan rep trucades del veïnat, no d'aquest barri, sinó de qualsevol, amb incidències concretes.
Cada cop hi ha més sensibilització cap als col·lectius que pateixen pel soroll dels petards durant la revetlla de Sant Joan. El mateix Ajuntament de Terrassa dona suport a les campanyes a favor d'una festa amb més llum i menys soroll. És el que demanava a la concentració al Raval de Montserrat, organitzada per entitats animalistes, voluntaris del Centre d'Atenció d'Animals Domèstics de Terrassa i entitats de capacitat. Diverses. Alerten que la pirotècnia afecta animals, gent gran i persones amb autisme i que en ocasions pot arribar a ser mortal. El regidor de Benestar Animal, Noel Duque, va assistir a aquesta concentració. També de Sant Joan, perquè és una festa molt bonica. L'associació L'Estel, o si lleure però discapacitat intel·lectual, va celebrar diumenge el seu desè aniversari. Ho va fer al Teatre Principal i va comptar amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i de la regidora de Capacitats Diverses, Mònica Polo. La part central de l'acte va consistir en la representació d'una obra de teatre musical basada en la pel·lícula Coco i diverses actuacions de música i dansa. L'objectiu de l'associació L'Estel és el de millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual mitjançant l'enfortiment de l'autonomia personal i de la seva xarxa social. Les estovalles de paper i els gots reutilitzables de bars i restaurants promocionaran els atractius turístics de la ciutat. Ja s'han sol·licitat milers d'unitats de cada producte a través del Gremi d'Hostaleria. El Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, amb la col·laboració de l'Ajuntament, ha creat unes estovalles individuals de paper amb il·lustracions dels principals atractius turístics de la ciutat i algunes frases típiques. També s'han fet uns gots reutilitzables de plàstic dur amb el nou logotip de turisme de la ciutat per utilitzar en grans esdeveniments culturals i esportius. Per fer, com dic sempre, turisme, fer ciutat, fer Terrassa i ensenyar a tothom que ve de fora que som una ciutat unida i que volem fer un munt de coses innovadores pel bé de tots. Aquests nous productes ja estan a disposició de restaurants, bars i cafeteries que poden fer la comanda a través del gremi. Fins ara ja s'han sol·licitat 10.000 estovalles i 20.000 gots. La iniciativa també es fa extensiva a qualsevol local no associat i a qualsevol entitat que hi estigui interessada. Aquest binomi turisme, promoció de la ciutat i promoció de l'activitat econòmica van junts i treballem amb aquesta mentalitat en tot moment perquè la gent que ens vingui i ens visiti, sigui el moment en el que sigui, ens vingui i ens visiti, repeteixi, tinc una experiència bona de la ciutat i repeteixi. Martí Co s'ha encarregat del disseny de les estovalles. L'autor ha utilitzat un dibuix senzill per captar l'essència dels indrets, monuments i activitats representades. Hem buscat la manera de fer els dibuixos prou significatius, atractius i posats d'una manera doncs, que s'entenguin bé i sobretot que per la gent que vingui de fora de Terrassa li vingui de gust quan vegi els dibuixos aquests de dir, hòstia, això on està, anem a veure això, anem a veure allò i penso que m'agradaria molt que s'aconseguís. Durant la presentació també s'ha anunciat que durant el Mundial Femení d'Hockey Herba els bars i cafeteries agremiades serviran el cafè amb una galeta estic. El Terrassa Futbol Club començarà la temporada 2022-2023 el 4 de setembre i el Sant Cristòbal l'11 de setembre. Aquest és el calendari que proposa la Federació Espanyola de Futbol per a la segona i la tercera federació. Un cop s'aprovi, en les properes setmanes es farà el sorteig que determinarà l'ordre d'enfrontaments. La Federació Espanyola de Futbol ha fet una proposta de calendari de competició per la segona i tercera REF, pendent de la seva aprovació la setmana vinent per part de la Comissió Delegada de l'Assemblea General de l'Ens Federatiu.
El Terrassa arrencaria la temporada 2022-2023 a segona federació el diumenge 4 de setembre i l'última jornada de Lliga de la fase regular es jugaria el 14 de maig de 2023. Les semifinals del play-off d'ascens a primera federació es disputarien el 21 i 28 de maig, així com la ronda per la permanència en la categoria, mentre que les eliminatòries d'anada i tornada de la final serien el 4 i 11 de juny. La tercera ref, on militarà una temporada més al Sant Cristòfol, començaria una setmana més tard, l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, i la fase regular acabaria en una altra data assenyalada, el 23 d'abril, Diada de Sant Jordi. La primera eliminatòria del play-off d'ascens es disputaria els dies 30 d'abril i 7 de maig i la segona eliminatòria el 14 i 21 del mateix mes. Les rondes d'anada i de tornada de la final del play-off d'ascens a segona ref tindran lloc el 28 de maig i el 4 de juny. Precisament, el Terrassa Futbol Club ha anunciat aquesta tarda la renovació del lateral Lucas Viña. Ja era pràcticament un fet, però faltava la signatura del jugador amb més minuts a la plantilla aquesta temporada i autor de 3 gols. Serà la quarta temporada com a terrassista del defensa que es converteix en el 9è integrant de l'equip que dirigirà un any més Jordi López. I a les files del Sant Cristòfol seguirà un any més el davanter Tom Diawara, que tenia contracte en vigor, segons ha fet oficial el club de Can Anglada. Serà la 5a temporada com a parroquial del jugador de 23 anys, que es converteix en el 8è integrant de la plantilla d'Oliver Vallabriga per a la propera campanya a la tercera ref. No deixem el futbol, però parlem d'una vessant més solidària. El municipal de Can Jofresa va acollir dissabte un torneig formatiu organitzat pel JAVAC en benefici de l'associació San Filippo Barcelona. L'objectiu, recaptar fons per investigar aquesta malaltia minoritària. Hi van participar 6 clubs de la ciutat que van inscriure alguns dels seus equips benjamins. El mateix JAVAC, el Club Natació Terrassa, Maurina, Terrassa Futbol Club, el Joan 23 i el San Lorenzo. El triomf va correspondre al Club Natació Terrassa, que en la final es va desfer del Maurina per 0 a 5. La Nova Jasca va acollir aquest diumenge a les 6 de la tarda un concert solidari organitzat per l'ONG Microcrèdit Solidaris per l'Àfrica. La formació Panela ha estat l'encarregada de posar la banda sonora a la tarda. Unes 170 persones hi han assistit a l'activitat i s'han aconseguit recaptar uns 850 euros que serviran per ajudar a finançar una aula d'informàtica i una biblioteca a l'escola Calassanç. Aquests equipaments estaran oberts al barri de Samsan a Dakar, Senegal, per reduir la bretxa digital. Una de les moltes festes majors de barri que s'han celebrat aquest passat cap de setmana ha estat la de Can Jofresa i dins d'aquesta festivitat fa uns anys que es programa una...
Una trobada i exhibició de cotxes i motos clàssics. Les entitats Solo Montesa i Motor Clàssic Club Terrassa hi estan al darrere. Els organitzadors parlen d'una participació que ha superat els 100 vehicles clàssics, restaurats i cuidats pels seus propietaris. Són records d'altres temps, però que es mantenen en plena forma. En l'apartat cultural, l'Ateneu Terrassenc segueix amb la seva apretada agenda d'activitats. Ahir va acollir la presentació del darrer llibre d'Anna Espí. Es titula El telón del delirio i explica la història de tres dones en tres ciutats diferents, Buenos Aires, Londres i Barcelona, que s'acaben creuant. Publicat per l'editorial Caligrama, parla de l'amor en totes les seves facetes, però també de la por, les inseguretats, el sexe, la bogeria i l'ambició. Tot plegat amb la música i la dansa com a rerefons. Ho deixem aquí avui. Moltes gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Que acabin de passar una bona nit i fins demà.